Ho deia fa un momentet, és el moment de saludar la doctora Carolina Pérez, ella és metgessa d'urgències, també delegada de Simebal a l'Hospital de Son Espases avui, Dia Mundial de les Urgències. Avui faran un acte, també llegiran un manifest precisament a les portes d'aquest centre hospitalari de referència de les Illes Balears. Participen, per tant, amb aquesta concentració que està convocada per la Societat Espanyola d'Urgències i Emergències, com dic, amb el motiu de la celebració del Dia Mundial de les Urgències. Doctora Carolina Pérez, com està? Molt bon dia, benvinguda. Hola, bon dia, com esteu? Molt bé, dic que avui és un dia especial, Dia Mundial de les Urgències, i sobretot, no?, quan feim la vista enrere, doctora, i veiem tot el que han hagut de fer, sobretot, no?, des de l'àrea d'urgències i tot el que ha deixat la pandèmia i que han hagut de viure, i de quina manera han hagut de fer feina vostès, no?, en aquesta àrea amb la pandèmia de la Covid-19. Sí, ha estat uns mesos, més d'un any, no? Sí. Dur, que mos hem hagut de reinventar, mos hem hagut d'enfrontar molt de canvis, a planificar les coses d'una altra manera. Ha estat un any complicat des de les urgències. Un any complicat per a les urgències. Com esteu a dia d'avui? Bueno, pues ara a dia d'avui el Covid mos ha donat una tregua, no? Estem més tranquils, tenim molt més protocolitzat. En el principi va ser canvis setmanals de protocols i tot, ara ho tenim tot més controlat. La Covid mos deixa treure i el tema és ara donar endavant tot allò que el Covid ha fet aturar-se i bueno, tenim molta pressió assistencial i molta feina perquè hi ha moltes coses que se van quedar pendents amb el Covid. I ara s'han de recuperar totes aquestes coses, com bé dius, no?, que se varen quedar pendents. Quines són, precisament, i de quina manera vos estàu adaptant i reorganitzant bé en aquesta treva, com tu bé deies, no?, que sembla ser que ara mos està donant la pandèmia, la Covid-19, aquí a les Illes Balears. Recordem que, si ja no me falla la memòria, d'índex acumulat als 14 dies, 100.000 habitants a les Illes, estem en els 40 pocs, no?, 42, 43 casos. Bueno, la veritat és que ara ja podríem dir que tenim un servei d'urgències com pre-Covid, no? La situació, tornant a veure els circuits, tenim un circuit de zona d'aïllament de Covid que des de triatge se decideix, i després totes les altres àrees de nivell assistencial està tot més o manco com la època pre-Covid. I tenim uns nivells d'urgències pues, aproximadament iguals, qualque dia inclús més que en aquella època pre-Covid. Moltes de serveis d'IUS que teniu una pressió assistencial molt alta. Fan falta més mans. Llegireu un manifest avui, no?, precisament als metges dels serveis d'urgència. Com estàu? Què necessitau? Què demanau a les administracions? Bueno, pues avui el que demanem és un reconeixement. Jo fa 20 anys que som metges d'urgències, i a urgències som metges de diferents especialitats que després, com a nivell professional, decidim formar-nos com a específicament metges d'urgències i acabem amb el servei d'urgències tant de l'hospital com de l'estra hospitalària, com pot ser l'emergència del 061. Llavors, el que reivindicam enguany és que ja que existim i ja que és el nostre dia internacional, que a Espanya se reconegui la nostra especialitat. Nosaltres fem una medicina molt diferent de l'especialitat que jo vaig fer, perquè és específic i necessitem el reconeixement d'especialitat perquè a futuros hi hagi una formació específica. Jo me vaig haver de formar en urgències després de la meva especialitat, perquè a urgències és un altre món, és algo diferent, i el que reivindicam avui és que ens reconeguin ja l'especialitat. Quasi a tots els països del món existeix l'especialitat i a Espanya no. I des de fa molts anys ens diuen que sí, que la reconeixeran, però després cada any pues és un altre emperò, una altra pedra en el camí, i en el final no ens acaben reconeguent l'especialitat. I el que reivindicam avui sobretot és això. I des de Simebal se recolza això, perquè no s'entén, perquè quin problema hi ha per reconèixer una especialitat d'algo que existeix. O sigui, jo crec que al ciutadà li queda molt clar que un metge de família és diferent d'un metge d'urgències, o un metge d'intern, un internista, és diferent d'un metge d'urgències. Llavors, el tema és per què jo no puc tenir l'especialitat de lo que faig cada dia.
És una bona pregunta i una exigència que avui fareu sentir, no?, en diferents concentracions que tindran lloc als diferents hospitals també de les Illes Balears, com estem explicant. Clar, el reconeixement d'aquesta especialitat, que entenc que totes tenen la seva dificultat, però jo no sé si amb una dificultat o responsabilitat afegida, no? M'explicaves una mica abans, no?, i dius, clar, és que un servei d'urgències, un se pot trobar qualsevol cosa. Tot, absolutament tot. Nosaltres veiem des d'un turmell que qualcú ha caigut, doncs ara quan vengui a la platja, la gent va a la platja i cau i se fa mal un turmell, a un tràfic, un accident de moto amb múltiples víctimes. O sigui, ho veiem nosaltres. Nosaltres veiem això. Llavors, hem d'estar preparats per això. Fèiem això, ens hem format per això i l'únic que volem és que se mos reconegui això. Aquest reconeixement és el que demanau avui, com bé estem explicant per la doctora Carolina Pérez, metgessa d'urgències. Doctora, clar, abans en parlàvem de la pandèmia, ara parlàvem, no?, que tenia una pressió assistencial molt important. Mem, els ciutadans som conscients de quan hem d'anar a urgències i quan no? Bueno, jo crec que la majoria dels ciutadans sí, però ens falta una mica d'educació sanitària, ¿vale? Però bueno, jo crec que això és la nostra labor. O sigui, són les conselleries i els professionals mateixos els que han d'aconseguir una educació sanitària. És vera que hi ha gent que fa qualque abús que no hauria de ser recomanable, no? Que tothom hauria de tenir un poc de consciència. Que jo sempre dic el mateix. La sanitat pública és de tots i som tots. Si jo faig un abús, li rellep una oportunitat a un que la necessita. Exacte. Però realment no crec que el ciutadà faci... O sigui, que la ciutadania se porti malament amb aquest tema, no? Ens falta molta educació sanitària, això sí. I això mos ho hem d'apuntar també, no?, que de vegades simplement no, amb l'angoixa que tot d'una urgències, no? Exacte, això a vegades... Jo penso, no? Antigament, pues, les predines solventaven moltes de coses i ara molta gent té la necessitat d'anar a corroborar si pot prendre qualque cosa concreta, no? I, bueno, això haurem de fer feina. Haurem de fer feina també en aquest sentit, però ara em parlaven, no?, d'aquesta responsabilitat també de la gran part de la ciutadania. Hem estat responsables amb el tema de la Covid-19. Vosaltres com ho heu viscut des d'urgències? Hombre, jo crec que, com el mateix, la majoria de ciutadania, xapó, s'han portat fenomenal, la gent ha fet les coses de manera excel·lent i molt bé. A nosaltres, que mos desanima, no? Pues veure que nosaltres hem estat allà dia tras dia disfressant-nos, com dic jo, posant-nos un epi i un altre i un altre, i després contagiant-nos de Covid, com va ser el meu cas, després de veure molt de pacients, i estar lluitant contra això, preocupant-te per arribar a casa teva, dutxar-te abans de veure les teves filles per no contagiar-les, i després veies gent que deia que la Covid no existia o era capaç de fer festes il·legals a cases de fora vila, això molesta un poc i fa un poc de mal, perquè tu dius, buah, jo estic aquí deixant-ho tot i fent-ho tot i fent més tons de lo que toca i lluitant pel que crec que entre tots hem d'aconseguir que això s'aturi, i després veure que és una minoria, ja dic, que jo crec que la majoria ho ha fet bé, però hi ha qualque minoria que ens ha fet bastant de mal, Dic queda, però sobretot no, la major part, no, ens sent responsables i deies, no, doctora, ara mateix diu, bé, és que jo mateixa, no, ho he viscut, hem hagut de fer feina amb un servei d'urgències, amb uns EPIs, i ara, quan mirau enrere, doctora, exactament com se fa feina? Tantes hores, doblant tons, com ben bé ha explicat, amb aquesta preocupació afegida que ha suposat la Covid-19, un servei d'urgències que, com dèiem abans, un se pot trobar de tot tipus, un contagi de Covid-19 o un altre tipus de... un accident o un altre tipus, no, de malaltia o de pacient. Bueno, la veritat és que el que vivim és una sobrecàrrega de feina impressionant. I crec que la Covid encara mos ha fet ser més conscients de que aquestes... O sigui, jo sempre ho dic, nosaltres fem 48 hores setmanals. És vera que no se veu això. O sigui, la gent no sap que els metges feim una jornada laboral normal, després feim 24 hores de guàrdia, el dia següent descansant, però després tornem. I això és la nostra vida. Jo fa 20 anys que és la nostra vida. Llavors, crec que amb això que ha passat, amb aquesta sobrecàrrega de feina que duim, ens hem de plantejar que les dimensions de les plantilles de metges han de ser més. O sigui, això és insostenible. La situació és molt complexa. Els serveis d'urgències no són el que eren fa 20 anys. La manera de fer feina no és la que era.
i s'ha de sobredimensionar i no pot ser que facin tantes hores de feina perquè estem agotats. Aquesta responsabilitat, a més, no? La veritat és que nosaltres volíem fer un reconeixement a doctora Carolina Pérez, metgessa d'urgències, delegada de Simebal a l'Hospital de Son Espases, en aquesta tasca que duen endavant, que la duen cada dia, però que amb la pandèmia ens hem donat compte, o molta més compte, verdad, veritat, del que suposa i del que heu suposat. I tot recordar amb aquestes bambelletes, verà, quan va començar la pandèmia, a les finestres i a les balconades i als carrers que fèiem, no?, en els professionals sanitaris. I ara, com acaba d'explicar, diu, és més necessari sobredimensionar les plantilles i no fer feina amb aquestes condicions. Esperem que les pròximes bambelletes arribin també en formes de plantilla, que és el que estàu reivindicant. Ojalà, tant de bo. Algun missatge per arrodonir aquesta conversa, doctora, amb aquest dia especial i mundial de les urgències? Bueno, que els professionals ho som per vocació, que estem aquí perquè ens encanta la nostra feina, si no, no ho faríem, i que avui, que és el nostre dia, només demanam que se mos reconegui i que se'n donin compte de que estem aquí des de fa molts anys i que l'únic que demanam és que se mos reconegui l'especialitat i que se dimensionin les plantilles com toca. I la petició feta, tant de bo sigui així i es pugui complir en aquest Dia Mundial també de les Urgències, avui, com comentam, en concentracions a diferents hospitals de les Illes, també a Son Espases, on se farà més se llegirà, no?, un comunicat fent aquestes reivindicacions. Doctora Carolina Pérez, moltíssimes gràcies per la connexió, per les explicacions, molt d'ànim i que vagin molt bé. Molta salut. Moltes gràcies a vosaltres per tenir-nos en ment. No faltaria més. Fins a la propera. Ja ho saben, el reconeixement que avui també hem volgut fer als metges d'urgències amb aquest paper tan fonamental, tan important, i la responsabilitat que tenen a les seves mans, nosaltres no podíem deixar passar aquest Dia Mundial de les Urgències i també fer-los el nostre reconeixement des d'aquest programa. Dit això, una atura de terres, un parell de minuts, hem de posar un parell d'anuncis, però amb un no res, continuem amb l'anàlisi del dia, amb l'actualitat de la jornada. Avui parlarem molt en clau política i, a més, avui, com cada dijous, que ja saben vostès que és el moment en el qual els dijous mos visiten els diputats del Parlament de les Illes Balears. Avui mos acompanyen a l'estudi Lina Pons, diputada de Proposta per les Illes, i també Maria Antònia Trullals, del Partit Socialista. Amb un parell de minuts la saludam i posam fil a la...